Fa uns mesos va ser la moda de rentar-se el cabell amb Coca-Cola perquè quedessin ones. Ho recordeu? Ja us vam dir que a nosaltres ens semblava una marranada. Doncs bé, ara un altre fric de la tecnologia s'ha fet la següent pregunta. Què passaria si submergim un smartphone Galaxy i un iPhone en Coca-Cola? Tot seguit us mostrarem l'experiment, però, alerta! Com sempre us diem, no feu experiments d'aquest tipus a casa vostra. Pot ser perillós, dubtem de la seva veracitat i què punyetes, que un mòbil val molta pasta i costa molt de guanyar. A través d'un canal de YouTube de tecnologia, l'Adrià Nicens ha fet un vídeo de l'experiment amb un Galaxy S7 Edge i un iPhone 6S Plus. Però, ei, que per si no n'hi havia prou, decideix congelar-los per veure què passa. Com aquell que posa el menjar que ha sobrat en una carmanyola i ho congela per aprofitar-ho un altre dia. Doncs bé, un cop congelats hi posa aigua calenta per desglaçar-los i què passa? El Samsung està intacte i l'iPhone té la pantalla negra. Resulta que se li havia acabat la bateria i un cop el carrega funciona perfectament. Què? Flipant, oi? No tenim clar que sigui cert del tot. Per si de cas, però no ho proveu a casa.